damunt la taula hi ha el que és la tradició menorquina de tot el que són els caramelos de Setmana Santa. Ratllam de tan conegut beso o besito de yema. És un caramelo que és nostre només, No hi ha cap punt d'Espanya que es faci aquest caramelo. Som únics. Com el fem? Aquí tenim un motlo que jo no sé al principi si era així, que és primer hi posam una capa dins el motlo aquest. Omplim just els baixos de cada forat del motlo. Després hi posam la yema. La yema és yema dura, yema d'ou. I després, una vegada té el relleno enmig, és quan acabam d'omplir i el tren del motlo i és quan el beso queda fet. I té aquesta aparença, a veure cercar com han posat la yema enmig perquè no hi ha cap forat. El caramel llarg, color vermell, el vermell aquest que el nom seu és rojo punzón, o sigui que és vermell. Un caramel llarg menorquí, no sé qui va tenir aquesta idea, però el van fer redó, a més. L'hem d'anar voltant per donar-li cos fins que estigui a la seva temperatura ideal sense que mos agafi crosta per després poder-lo estirar. I després el que has de fer és anar rodant i mantenir sense pitjar ja per aconseguir refredar-lo. I això ratllam d'uns quants minuts d'haver-lo rodar. Després ratllam del paper blanc, essenciada, molt típic a la part de Ciutadella, i nosaltres vam tenir l'idea de fer la peça formada en 3 pastilles, una de menta, una de fresa, una de mel. És molt difícil d'embolicar. Això està reservat per la meva dona, que han de tenir molta manya, ha d'estar ben planxat, han d'aconseguir que no se desemboliqui, i va embolicat, això potser la gent antiga encara se'n recordarà, en paper de barba. Hi ha el sense gust, que era molt conegut i molt apreciat aquí a del poble de l'O. Són pastilles, 2 colors i sense res de sabor, o sigui, tal qual, pastilletes de sucre fetes caramel. El torró cremat, molt estimat per molta gent de Menorca, aquesta mena de caramel. Agafam la sucre, hi posam una miqueta de suc de llimona i l'hem de fondre, hem d'anar remenant. Quan veus que la sucre està fusa, no hi ha pilots, i te vol fer una petita bimbolleta, hi has d'incorporar el granillo de mel·la i ho han d'abocar també damunt la taula. Li has d'anar donant cos, fins que notes que té una temperatura que està idònia per poder agafar el rodillo i estirar-lo a la mida que l'hagis d'estirar. Per la gent major els estirava molt les pastilles de sense gust. I els fiets, qui no se'n recorda d'aquest caramel-lo, obrir-lo, obrir la punta i fer aquest moviment fins que tenien la punta feta. Qui miraven qui la feia més llarga, qui no se li rompia, qui no se... El carameller, els ramells, qui treuen els caramelos. I embolicats i tots, com us adonen. Els caramelos típics de Menorca som nostres, som afortunats. No hi ha molt de puestos, per no dir cap, que tinguin un assortiment de caramelos tan gros, tan extens com podem tenir Menorca. Som afortunats.